Amigues i amics, a la Unió Europea l'organisme que s'encarrega de la protecció i promoció de la salut pública i animal mitjançant l'avaluació i supervisió dels medicaments és l'Agència Europea de Medicaments i és la responsable de l'avaluació científica de les sol·licituds europees per l'autorització de la comercialització. Què ofereix? L'Agència Europea de Medicaments proporciona assistència especialitzada a pimes, participa activament en la promoció de la innovació i la investigació en la indústria farmacèutica i proporciona assessorament científic i assistència a empreses farmacèutiques, entre d'altres. Avui dia té la seva seu a Londres, però després del Brexit hi ha diverses ciutats europees disposades a acollir aquesta agència. Barcelona s'hi ha presentat. És la millor ciutat per acollir-la i, per tant, una molt bona candidata. Barcelona i Catalunya en conjunt som líders en investigació en medicina i biomedicina. La recerca biomèdica mou més de 216 milions d'euros a Catalunya. El potencial és palpable i el benefici que suposaria per la ciutat i el conjunt del país és notable. De l'Agència Europea del Medicament pengen 1.600 empreses satèl·lit, 40.000 experts que visiten cada any l'organisme, més les més de 900 ocupacions directes i les seves famílies. No podem deixar perdre aquesta gran oportunitat. L'agència ens pot permetre consolidar el que ja som, un país de recerca i per la recerca. Amsterdam, Viena i Copenhague, entre d'altres, ja hi han mostrat també interès. És per això que avui la cooperació institucional entre l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya i el Govern de l'Estat és més necessària que mai i ha de constituir un important actiu per la candidatura. La capitalitat de Barcelona, el reforç institucional i econòmic de la Generalitat i l'Estat i el lideratge en recerca mèdica i biomèdica són components fonamentals d'una fórmula que ha d'acabar portant-nos l'Agència a Barcelona. Tots els que hi puguem fer alguna cosa ens hem de sentir obligats a fer tot el necessari per reforçar aquesta candidatura. Des d'aquí, doncs, el meu suport absolut perquè Barcelona s'emporti el gat a l'aigua i l'Agència Europea de Medicaments acabi instal·lant-se a casa nostra. Esperem que així sigui.